Bon dia a tots i a totes, buenos días a todas y a todos. Comencem aquestes jornades tan importants sobre l'ecumenisme espiritual i de la caritat amb una actitud de fe, amb una actitud de sentir-nos cridats pel Senyor per treballar per aquesta finalitat tan important. Ho fem, ens reunim en nom del Senyor. El nostre treball certament que serà un treball de reflexió, de diàleg, però sempre amb un esperit de pregària. Eminentíssimo i reverendíssimo senyor cardenal Walter Kasper, reverendíssimo Carlos López, obispo de la Iglesia Reformada Episcopal, membres de la taula, senyors bisbes, representants de les diferents esglésies i confessions cristianes, autoritats, senyores i senyors, com a arcabisbe de Barcelona, em plau donar la benvinguda a tots els participants en aquestes jornades de qüestions pastorals de Castelldaura, dedicades a l'ecumenisme espiritual i de la caritat, que organitzen el Centre Sacerdotal Montalegre i la Delegació d'Ecumenisme de l'Arxidiòcesi de Barcelona. El mio saluto lo rivolgo especialmente al caro cardinale Walter Kasper, presidente del Consiglio Pontificio per la promozione dell'unità dei cristiani. La ringrazio molto, Eminenza, per la sua presenza e la sua conferenza. Conosciamo bene le sue responsabilità che svolge con il lavoro mondiale nel Consiglio Pontificio che presiede. Questa giornata che lei ci offre alla città e all'Arcidiocesi di Barcellona è un segno della sua grande disponibilità e del suo spirito di servizio alle chiese locali, che tutti noi ringraziamo moltissimo. Mi saluto si dirige también explícitamente a quantos participan en estas jornadas, miembros del mundo de la ortodoxia y de la reforma, participando activamente con su espíritu y sus comunicaciones en el trabajo del ecumenismo espiritual y de la caridad, enriqueciendo así el trabajo de este encuentro. Felicito als responsables d'aquestes jornades, dedicades a l'ecumenisme espiritual i de la caritat, per la importància i actualitat del tema i per contribuir des de Barcelona a la preparació de la propera Assemblea Ecumènica Europea que se celebrarà a Sibiu, Romania, el mes de setembre d'enguany. Vivim en tot el món una urgència d'evangelització. Per això el treball ecumènic és de primera magnitud. La unitat plena dels cristians és exigida per aquestes paraules de Jesús, que tots siguin un. En el pensament i a la voluntat de Jesús, la unitat dels cristians està directament relacionada amb l'evangelització, ja que el Mestre va afegir, perquè el món cregui que tu, Pare, m'has enviat. En aquest mateix sentit, el Concili Vaticà II ha afirmat que la manca d'unitat entre els cristians contradiu clarament i obertament la voluntat de Crist. És un escàndol per al món i perjudica la causa santíssima de predicar l'Evangeli a tota criatura. El Papa Benet XVI ens ha dit que en l'Europa en camí cap a la unitat política podem admetre que sigui l'Església de Crist un factor de desunió i de discòrdia? No fora aquest un dels escàndols més grans del nostre temps? El Papa ens diu que en l'evangelització del nostre continent europeu, la nostra presència com a cristians serà incisiva i il·luminadora només si tenim la valentia de recórrer amb decisió el camí de la reconciliació i de la unitat. I recentment, en el seu viatge a Turquia, davant del patriarca ecumènic Bartomeu I, ha dit que la divisió dels cristians és un escàndol que el món actual no pot comprendre. Escoltarem amb molt interès la conferència del senyor cardenal Walter Kasper sobre l'ecumenisme espiritual. Aquest ecumenisme és el cor del moviment ecumènic i, segons el Concili Vaticà II, significa pregària ecumènica comú, conversió personal, reforma institucional, penitència i esforç per la santificació personal. I l'ecumenisme de la caritat és també cabdal, perquè prepara degudament els cors a la comunió, a la fraternitat i a l'unitat de tots els fills i de totes les filles de Déu, ajudant-nos a viure com a deixebles de Jesús el nou manament de l'amor i donar testimoniatge de la nostra mútua estimació.
No hi ha cap mena de dubte que les veritats arriben millor i són més comprensibles, arriben millor i a l'enteniment si abans passen pel cor. El nostre país, la majoria d'habitants, ho sabem, és catòlica, s'és poc sensible en general a les necessitats de relació, de pregària en comú, de diàleg i de treball conjunt en el si de la societat amb els creients d'altres esglésies i confessions cristians. Tanmateix, amb l'actual creixent realitat de la immigració, especialment la provinent de l'est d'Europa, prenem major consciència dels cristians ortodoxos que viuen i treballen en el nostre país. Les nostres comunitats han d'estar obertes a tots ells per acollir-los en les seves necessitats espirituals i materials amb una actitud ben ecumènica, amb una actitud ben fraternal. No podem oblidar que Benet XVI renovà la seva decidida voluntat manifestada a l'inici del seu pontificat d'assumir el compromís prioritari de treballar sense estalviar energies per a la reconstrucció de la unitat plena i visible de tots els seguidors de Crist. Tots els cristians d'arreu del món hem de treballar per assolir la plena comunió que el Senyor ens demana. Agraint a tots els assistents en aquestes jornades la seva presència i la seva participació, desitjo que amb la pregària i l'ajut del Senyor, les ponències, les comunicacions, les reflexions i els diàlegs siguin ben reeixits i ben profitosos. Gràcies.